Moltíssimes gràcies. Molt bon dia. Gràcies, senyora ministra, també per les seves explicacions. Primer, algunes apreciacions, perquè s'han comentat aquí, no? Una l'ha fet vostè i doncs me veig obligada a dir-li el que li diré ara, no? Que està funcionant la reducció dels lloguers a les zones tensionades. I ho dic perquè ara el company també ho acaba de dir. Poder anar a Farroa és el primer any i potser passarà exactament el mateix que està passant a Catalunya. A mi m'agradaria saber exactament, ministre, quan diu que està funcionant a Catalunya, amb quines dades es basa exactament. Perquè jo ara aquí, i la gent del seu equip, del Ministeri, li pot dir que tinc oberta la pàgina de l'Agència d'Habitatge de la Generalitat de Catalunya que diu exactament els números exactes. Si vostè té unes altres dades o n'hi donen unes altres, m'agradaria saber-ho. Any 2022, 152.770 contractes de lloguer a Catalunya, Any 2023, 132.988. Any 2024, 118.626. 25, que no s'ha acabat, si segueix el mateix ritme, no s'ha acabat, és a dir, que no han posat la dada final. 108.000. 108.000 contractes, de 152.000 a 108.000. Si té unes altres dades, me les digui. Precio. També, senyor Matute, no és per desanimar del que pugui passar a Farroa, però els preus. Tenim les últimes dades aquí, publicades, aquí, que ho poden veure els seus companys, del segon trimestre del 2025. Per tant, parlaré del segon trimestre d'aquests darrers 3 anys. 2022, el preu mitjà a Catalunya, 759,91 euros. Del 2023, 830,34. El del 24, sí, va haver-hi aquesta retenció, 822,98. El del 25, 854,76. Per tant, no funciona i les dades no ho corroboren. I si vostès en tenen unes altres, les facin públiques, sisplau. I si no, parin de dir que funciona. Perquè la veritat, si no partim de diagnosis certes i clares, doncs estem fent trampes tots plegats. És absolutament hipòcrita tornar a repetir això. I no ho dic per vostè, segur que li passen aquestes dades. Algú li deu passar. O del govern socialista de Catalunya, no en tinc ni idea, però la que publiquen els tècnics de l'Agència d'Habitatge són aquestes dades. I és cert que no només hem de parlar de dades, perquè és que la ciutadania ja ho veu, tots ho veiem. És a dir, s'està fracassant en les polítiques d'accés a l'habitatge. La gent ho sap, no cal que nosaltres hi posem adjectius ni que ho definim. La gent ho viu cada dia, tots ho sabem, la gent ho sap. I jo crec que el que li he dit ara és causa del que està passant. És a dir, que s'està governant, i jo soc de les que defenso que les competències exclusives són de les comunitats autònomes, per tant, ministre, això molt compartit, però tirant més cap allà, més que res perquè són del mateix partit, en aquest cas, amb Catalunya. Crec que s'està governant amb intuïcions i després es deixa anar propaganda, però no se fa amb rigor, amb dades. A més, es fa sense transparència, no veiem polítiques d'avaluació seriosa, pública, dels resultats cada 6 mesos, cada 12 mesos de què està passant. S'insisteix en coses que no funcionen perquè sí, per al relat, per no fer-se enrere, no perquè es veu que no funcionen, i no dic canviar 100%, a vegades es poden modular les coses, però és que no sobren a res. Sectarisme, tirem endavant amb això i no reconeixerem que no funciona. Home, potser tot això ho hauríem de modificar, no? Jo sempre he pensat que legislar sense tenir les dades certes és una enorme temeritat, i penso sincerament que en aquests anys en habitatge s'està fent això. Fixi's que nosaltres, els diputats, jo no sé si vostès en el Ministeri tenen més dades. Segurament sí, perquè devem poder accedir a les d'Hisenda, que ens en donarien moltes. Nosaltres hem d'anar a mirar pàgines dels registradors de la propietat.
pàgines dels notaris, que són les més fidedignes. A vostè li sembla normal? A mi no. I vostès sí que també se les miren perquè han d'anar bé, seguríssim. Això no és normal, senyora ministra. Hem de tenir la publicitat de totes les dades, de com estan funcionant i l'avaluació de com estan funcionant cada 6 mesos les polítiques i mesures que es van aprovant. I nosaltres, i dic tot això perquè nosaltres volem i sempre estem al costat de les solucions. No volem, no ens agrada el conflicte permanent perquè frustra moltíssim a la gent i ho està patint moltíssim. I només els hi falta que ens sentin a nosaltres aquí discutint per tort i per dret i a sobre dient dades diferents, postulats diferents, partint de situacions diferents. És que no s'explica tot això. La gent es torna boja. Per tant, nosaltres volem formar part de la solució, però també s'ha d'escoltar una mica, no? Les diagnosis s'han de compartir. La diagnosi ha de ser compartida sí o sí. No pot ser que un pensi una cosa i l'altre l'altra, perquè els fets són fets. Després les mesures poden ser diferents, però els fets són fets. Guiti, és important. O sigui, cadascú és lògic, tenim la nostra ideologia i creiem com s'han de fer les coses i podem donar més intensitat a un tipus de polítiques i l'altre. Però el que està clar és que quan no es té majoria, i encara que es tingués, el que seria idoni seria compartir una mica les solucions amb tots els responsables o representants de la ciutadania. A mi és el que m'assemblaria lògic. I l'altre dia va ser el súmmum de la hipocresia i de la responsabilitat al portar-nos aquell decret òmnibus. I va semblar més una mesura de propaganda, de desgast, de dir a veure si s'atreviran o no s'atreviran a no sé què fer, que a un treball seriós i rigorós. Sincerament li dic. Guitin, hi ha coses que grinyolen, i ara els hi diré quines. Aquí també una companya ha dit que això era una llei contra els fons voltors i els grans corruptes i els grans tenidors i tal i tal. Molt bé. Imagini que algú proposi que la suspensió de desnonament no es pugui dur a terme quan el propietari sigui un megapetit tenidor. Això ja estaran d'acord? Però no diuen que van contra els grans tenidors i els fons voltors i... No diuen això? No els hi sembla lògic que una persona, una família, que té 2, 3 habitatges, comptant el que viu ell, comptant el que viu ell, que en aquests no se'ls hi pugui suspendre els desnonaments? No els hi sembla una posició justa, lògica, que no penalitza la petita propietat? Bueno, si això és defensar els grandíssims tenidors i els fons voltors i tal, si és el que pensen, estan mentint, per exemple, una cosa. Segona cosa, en grans tenidors, saben vostès, i ara parlo d'ocupacions, canvio de tema, amb les ocupacions quan són d'aquests megagrans tenidors, vostès deuen conèixer els barris de les ciutats, m'imagino, i deuen saber que hi ha alguns casos en què aquests ocupes, alguns casos, no criminalitzo, alguns casos en què aquests ocupes estan creant problemes de conflictivitat greus al seu entorn i que els veïns estan farts i que, com que no es poden suspendre els desnonaments quan el titular és un gran tenidor, doncs allà es queda. Encara que ho vulgui l'Ajuntament, encara que ho vulguin els veïns, encara que ho vulgui fer el propietari obligat, és igual, per als veïns perquè estan farts. Doncs no pot, i allà se queden. 7 anys que hi ha llocs, alguns habitatges en què s'està creant una conflictivitat molt bèstia, algunes en tema de trepitjeu i narcotràfic, també, molt bé, parlo de coses greus, de desordres públics greus, no de que cuinin no sé què, parlo de coses greus en què no s'hi està donant solució i no pot ser que això es prorrogui. I qui estigui d'acord, doncs molt bé, endavant, tirin endavant amb això. Nosaltres no hi estem d'acord, s'ha de protegir els veïns. I ara també, senyor Matute, ja li dic jo què ha passat amb els cobraments dels propietaris. M'ha agradat. Ara la senyora Belarra salta i diu que les paguen l'alquiler. Home, menys mal, benvinguda.
Perquè, escoltin, Catalunya, tot aquest temps, diuen, dades, diuen, no ho sé jo, diuen que a Catalunya hi ha uns 13.000 desnonaments suspesos, diuen, val? Sap quants propietaris han cobrat tot aquest temps? 523. És una presa de pèl. Per tant, no tornin a dir que ja està contemplada a la llei una compensació. Ens estan prenent el pèl. La lletra queda molt bé, però la veritat és que és mentida. No estan cobrant. I això no és culpa seva. Bé, és compartit un altre cop, perquè això ho ha de gestionar la Generalitat de Catalunya, que ho ha fet de pena, perquè jo ho vaig intentar una vegada, un amic me va donar una adreça per intentar-ho, no era per res meu, però jo ho vaig intentar, i sóc advocada, i no me'n vaig en sortir, que si ara has de venir directament a Barcelona, que era de Girona, que si ara no, que si ara ho pots fer telemàticament, que si ara... Després es penjava durant setmanes, o sigui, un desastre, val, però això és la Generalitat, però és que vostès no donen els fons suficients com perquè la Generalitat també ho pugui fer, perquè això no ho ha de suportar la Generalitat si ho aproven des d'aquí. Ho han de suportar vostès, que a més són els nostres impostos. Per tant, i a l'acabossi de la hipocresia, i acabo, vostès, cap administració pública prioritza de reallotjar durant tots aquests 7 anys en aquestes famílies vulnerables? Ho prioritzen? La resposta és no. Per això ja tenim els propietaris i que no cobraran res, i encara que siguin petits els deixem enfonsats a la misèria, que guaiti, que nosaltres fem publicitat de que fem bones polítiques a cost zero. I això és una vergonya i aquesta és la motivació del nostre grup al no en aquest decret. Gràcies. D'acord, moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies i de nou també, senyora ministra, un tema que vull aclarir, perquè va sortint recurrentment, no? Junts per Catalunya ni defensem ni deixem de defensar que ens diuen vostès aquest nom rentistes. Nosaltres el que defensem és un dret fonamental, un dret humà, igual que el dret a l'accés a l'habitatge, el dret a la propietat, que també és un dret humà que està formulat a l'article 17 de la Declaració Universal dels Drets Humans. I el que no pot ser és que per també defensar un altre dret humà no es trobi l'equilibri de la defensa justa d'ambdós. Quan alguns també diuen, home, només volem fer el que se fa a tota Europa, home, a tota Europa hi ha ciutats que tenen el 60% d'habitatge públic. Els copiars i pegars, així, amb la situació que estem de partida, amb una altra situació de partida, doncs, sincerament, no funcionaran. Jo crec que també s'ha de ser realista, sincerament. Vull dir que queda molt bé, és molt llaminer dir, depèn de quins titulars, però estem on estem. Un altre tema que ens preocupa, el tema de la regulació del lloguer d'habitacions. Deixi'm que deixi a part el tema del de temporada, el d'habitacions. En primer lloc, com a independentista que sóc jo, doncs hauria de dir que sent regulació clara de dret d'habitatge, això en cap cas, almenys nosaltres, però cap independentista català hauria d'acceptar que es regulés des del Congrés. Això és la primera cosa. Però, a banda d'això, algú de vostès que volen aviat votar aquesta llei, saben quantes persones viuen en habitacions a Catalunya? En tenen ni idea? Tenen ni idea de quantes d'aquestes persones són persones supravulnerables que no podrien ni somiar en poder arrendar un habitatge ordinari tot sencer? I que aquesta habitació és el seu habitatge habitual? I quants són aquests famosos expats, que després resulta que quan no convé són tots expats, després no. Quants són expats? Quants són estudiants de Girona que han d'anar a estudiar a Barcelona perquè no hi ha altra manera de fer-ho? O d'altres municipis més llunyans del Pirineu que per força han d'anar a grans ciutats i que no tenen un entorn social d'estudiantil i no han conegut a ningú i van amb una habitació tot i que no els agrada? O de treballadors de l'àrea metropolitana segona, corona de Barcelona, que algunes nits, com que el transport públic va com va, ja fa anys que s'han de quedar a dormir alguna nit a Barcelona? Tota aquesta gent, què passa? Ho tenim determinat quin sector, quin tipus de persona és? Perquè, escoltin,
Si ara, per a les persones supravulnerables, els que és el seu habitatge, que és precari, és horrible, i pagant preus absolutament indecents, és que això és veritat. Però si ara, en els propietaris que estan llogant habitacions, que vaig veure un informe de l'Ajuntament de Barcelona que deia que poder eren unes 14.000 persones, les supravulnerables, les supravulnerables, les que és el seu habitatge. Ara li diguin vostès al propietari que la renda que cobrarà és la mateixa que per un habitatge habitual. Molt bé, podeu pas habitual, Ei, molt bé. Però de 14.000 persones que sabem segur, empadronades, empadronades, que sabem més les no empadronades, que deuen ser un munt més, vostès creuen que seguiran fent lloguer d'habitacions? Algú d'aquí es pensa, pensant pragmàticament, amb sentit comú, que algú seguirà fent lloguer d'habitacions? No. D'aquests 14.000 més els que no sabem, posem ni 20, no ho sabem, perquè ningú de vostès té les dades, tota aquesta gent, doncs potser podrà accedir a un pis. Un terç, un quart, són pisos de 3-4 habitacions, i les altres 15.000 persones a Barcelona només, que estan vivint precàriament en una habitació, algú ha previst on aniran a viure? És la meva pregunta. Perquè és molt xulo, dir no, ara es baixaran els preus i els llogaters d'habitacions pagaran un màxim. Algú té previst això? Perquè nosaltres junts estem profundament preocupats. I ja s'ha aprovat a Catalunya així. I no es pensin que han posat cap transitòria dient i totes les persones que no trobin pis d'aquestes que estan en habitacions i que estem expulsant, els hem trobat una situació complementària, els hi donarem ajuda, els acompanyarem. No, no. Això res. Propietari cobra la mateixa. Molt bé, perfecte. On anirà tota aquesta gent? És la meva pregunta. Per això també tenim el problema amb la futura llei, no només perquè conculca competències, i nosaltres és sagrat, sinó perquè ningú ens dona resposta a aquesta pregunta. No sé si vostè la té, senyora ministra.